rei ha fet bé llevant el duquet de Palma. Bé, quina és l'opinió de l'Agustí Alcàstar? A veure, a veure, és que... Aquesta retirada... Però fa molta pena, però tot també fa un poc de pena, perquè nosaltres fins ahir teníem una duquesa que ja no la tenim. Éramos un condado i ara no sé qué putats somos. No entens? I a més, con tanto mercado medieval que hay y tanto chiringuito medieval que posen, vinga, no sé què poner, ponte una cosa medieval, perquè sempre va muy bien. Sí. Eh? Ponte una cosa medieval. Aquí és per lo que donam, eh? De imaginación, de algo original, algo medieval. Y dius, hombre, si Palma es un condado, va cojonudo, mira, en el condado de Palma ponemos esto que es medieval. ¿Me entens? Pues ara, que jo no som... O som con... Els temes... ¿Somos condado o no somos condado? ¿Qué somos? Ai, Déu meu. Tenim una crisi d'identitat. Molt grossa, molt grossa. És greu. Molt grossa. Ara, també t'he dit una cosa, no me vull imaginar jo, el tema familiar. Cristina. Oh, Cristina. Oh, Cristina. Soy tu hermano. Per aventura ho diuen així, perquè s'han passat molt, Oh, Cristina, s'han passat molt de temps a Marivent. Oye, que, ¿sabes esto que firmabas tú de duquesa de Palma? Sí, no lo firmes más. Y tu marido menos. Que ese... ¿Es? Pero vamos, menudo lío que habrá habido. Yo me pones molt bé. Molt bé, me pones molt bé. Tarde llega. Es correcte. Es molt correcte que s'hagi fet, perquè de més està associat a la ciutat de Palma, que, escolta, jo també som llonguet, o sigui que som llonguet i no m'agrada sentir associar la imatge de Palma a un tema que, escolta, no l'hubieras hecho, reina. Reina no, condesa no, tampoco. Duquesa. Bueno, duquesa, ara. Infanta. Alerta. Què ha estat? Mos queden, ponme, les duqueses de Brossat. Això que ningú s'olvidi, eh? Això que ningú mos ho llevi. No, és que eren les duqueses de Brossat, eh? O sigui, això sí que el tenim. I els quartos embatumats, no? No tenim duquesa, però vamos, de totes maneres ja li havien llevat el carrer. La veritat és que ha passat una vergonya, aquesta dona. Sí. Perquè que te posin un carrer com la Rambla. Una vergonya grossa. Sí. Com la Rambla. Que no era un carrer qualsevol. Que no era, hombre, un carrer principal del top 10 de les calles de Palma. Te posen un, t'ho han llevat, que això és una vergonya, perquè és que... És que, claro, claro, vamos, és que no sempre se puede buscar un marido guapo. Però sigui com sigui, això són conseqüències que venen... De l'actitud que de cada un. I crec que no hi ha ningú tot Espanya avui que estigui... Tothom l'entén. Que digui, ai, no, no li haurien de ballar. No, hombre, per favor. No hem trobat ni un esquerre. Ni un. Hem enviat l'Elisabet Ferrer a fer una enquesta i no ha trobat absolutament ningú que digués, ah, no, jo crec que... I la veritat és aquesta. No, és que és el que xerràvem abans, que ja estem cansats, no? Ja estem cansats, és que ja està, ja està. I ara, veremos lo que viene. Però jo per un moment determinat, per un moment avui he pensat, quan estava en sombosament a l'autopista, dic que no sigui cosa que el que està aturant tot això és que s'han reunit aquí en meitat de l'autopista, el tripartito, perquè com se reúnen, com per a no fer-lo com sempre, en despatxos ni nada, s'han reunit. Jo he vist que s'han reunit a bancs, a places, en el carrer, de qualsevol manera, allà reunits. Per aquí hi havia tot el món, dos senzillos que són, però collonera. Però també, si has de... Una cosa se pot xerrar damunt d'una taula, com paper, dirà, com pots fer dolls. Pues, jo pur pensava dir que no sé a cosa que estén todos estos. De totes maneres, per mi que ja han arribat a un acord i que està arreglat, no?